Avui al programa del Club dels Experts tenim amb nosaltres a la Isabel Rodríguez Vila. Benvinguda, Isabel. Hola, bona tarda, encantada d'estar aquí amb vosaltres. De veritat, gràcies a tu. I també tenim avui amb nosaltres el Xavi i a la Carla, que faran aquesta entrevista junt amb mi, que sóc la Misha. Estem molt emocionats perquè, en efecte, aquesta serà l'última entrevista de la temporada del Club dels Experts. I abans de començar, deixa'm que et presenti una mica, Isabel, molt breument. I és que la teva experiència com a fotògrafa, infermera i blogger de viatges t'ha permès escriure títols com Goundi, unas vacaciones diferentes, Descubriendo el corazón de la tierra o Cuando nos vamos, a dónde vamos. I l'any passat vas publicar la teva primera novel·la de ficció, amb la que ens transportes al Carib més inexplorat. I et llenço la primera pregunta. Quina és l'experiència més especial que et va inspirar a escriure aquesta novel·la? Es titula Seis dedos i que, a més, et felicitem també perquè acaba d'arribar a la segona edició publicada en Círculo Rojo. Quina és l'experiència més especial que et va inspirar a escriure la novel·la durant els teus viatges? M'estrenava en ficció i no tenia res al cap, o sigui, s'ha anat elaborant a mesura que anava escrivint. No puc dictar quina experiència. Potser la del plàncton luminescent, que és molt bonic, quan es banyen sense lluna i fent l'amor, o moments que l'Albo, que és un noi, té problemes de visió, i uns calamars que ho són, luminescents. Aquestes són experiències viscudes que he aprofitat per poder plasmar en el llibre. A més, abans de començar l'entrevista, ens has comentat que tu has passat superbé escrivint aquesta novel·la, la de Seis dedos, perquè fins ara sempre havies escrit no ficció, i aquesta és la primera vegada que et llences a la piscina del món de la ficció. Sí, he disfrutat molt perquè quan escrius testimoni no deixes d'explicar coses teves, que fins i tot hi ha moments que pots ser hasta pedant per dir tot el que està explicant. En canvi, la ficció i una novel·la és creatiu i el bo és tenir la inspiració que et va venint a mesura que vas escrivint i vas creant els personatges. Vull repetir aquesta experiència perquè he disfrutat tantíssim. I precisament jo vaig descobrir Seis dedos gràcies al Xavi. Va ser el que primer la va llegir i em va animar a mi també a llegir-la. Així que explica'ns, Xavi, com va ser la teva experiència com a lector amb el llibre? Doncs una experiència fascinant i realment en el llibre hi ha 4 personatges principals. El Víctor, la Selma, per una banda, es coneixen a la platja de la Barceloneta, es troben. El Víctor és bussejador i treballa a Submarine World, catalogant espècies en perill d'extinció. I des d'aquell moment les seves vides estaran unides per sempre. I per una banda també trobem l'Albo i la Coral. Els dos han de fugir de la seva realitat quotidiana per diferents motius que ens podrà comentar la Isabel, i totes dues parelles es troben en aquest viatge a Isla Barranco on té lloc l'acció. I m'agradaria que ens parlessis d'aquesta connexió perquè realment tots 4 acaben connectant i aquest és un dels fils conductors de la novel·la que per mi és fascinant. Parla'ns una mica de la connexió entre tots 4 personatges, Isabel. Són 2 mons i 2 realitats completament diferents. Correcte. Perquè el Selma i Víctor són catalans, estan aquí a Barcelona, una vida confortable. Correcte. Tots 2 tenen treball, una parella, vida d'amor, més que res de confort. I per l'altra banda, en Isla Barranco, hi ha aquests 2, Albo i la Coral, que són d'una ètnia que viuen amagats, ja neixen amagats, fugint de l'home blanc, que és el que els persegueix. I el bonic és quan es troben els 4 protagonistes, la connexió que fan. Cadascú aprèn de l'altre. Veure les 2 civilitzacions, que tothom té les mateixes necessitats i tothom té les mateixes ambicions. Correcte, i a més, quan el lector s'endinsa en el llibre ja veuran que en realitat les històries acaben convergint quan el Víctor i la Selma a Isla Barranco, amb aquesta parella també, amb l'Albo i amb la Coral. I és una connexió, per mi, és fantàstica. I a més això també lliga amb un dels missatges que tu vols transmetre a la novel·la, no? Que també d'alguna manera tots estem com connectats, no? És un missatge molt bonic de que 2 llocs tan diferents del món es puguin trobar i és com si s'haguessin conegut tota la vida. De fet, els catalans fan un canvi personal quan coneixen els altres, perquè veuen l'amor incondicional que tenen, la innocència, els senzills, que els fa tan grans. Són certs que connecten amb els 4 elements de la natura. Ells fan un canvi personal
quan veuen la manera de vida que fins ara tenien, han de canviar i han de fer la filosofia Carpe Diem, que és el que aprenen de l'ètnia Seis Dedos, que és viure el moment, observar, donar gràcies a la naturalesa. És això, senzill. Doncs estic molt d'acord. Són societats, són pobles dels quals podem aprendre molt i precisament coneixen com es tracta la natura, com estimar-la, com respectar-la. I això el llibre ho transmet molt bé i aquí això s'ha perdut molt. Justament abans de començar l'entrevista, tu també, Xavi, estaves comentant que una de les coses que t'ha impactat més són els rituals que fan aquesta ètnia, els Seis Dedos. I a més en el llibre realment explica molt bé com hi ha aquesta connexió amb aquests pobles, amb la natura, amb els 4 elements, fins i tot. En el llibre explica també que l'Albo, per exemple, la seva mare mor, aleshores haurà de fer un ritual perquè l'ànima pugui traspassar correctament. I tots aquests rituals realment estan en el llibre plasmat d'una manera, jo crec que m'atreviria a dir magistral, jo crec que és la paraula. I en què et vas inspirar per escriure aquests rituals? Normalment, nosaltres tot el que és l'amor, quan parlem de l'esperit, són coses que tenim com si ens fes por. Hi ha molt de respecte pels avantpassats. En el llibre he intentat descriure això, i els personatges de l'ètnia Seis Dedos cada dia fan, quan entra el sol per una gruta, fan un ritual d'agraïment a la terra i es connecten amb els avantpassats. És com si tots fossin un. Això és bonic perquè és ficció, però en realitat és la manera que tenen moltes tribus de tenir inclosos dintre la seva vida els que ja no hi són. Però no com nosaltres, que posem una fotografia, sinó que parlen, inclús. Sí, això és el que volia comentar, que parlen amb ells com si realment formessin part de la seva vida, o sigui, no ho veuen com una pèrdua, sinó que tenen molt clar que és una continuïtat. I aquí una mica doncs, sí que m'agradaria també enllaçar amb l'assaig que vas publicar també, Cuando nos vamos a donde nos vamos, que ja va per la 3ª edició, si no vaig equivocat, així que moltes felicitats. I una mica hi ha un paral·lelisme també, perquè en el llibre de Cuando nos vamos a donde nos vamos s'explica també com fer front a aquesta mort i comparant-ho amb la realitat dels pobles indígenes en els quals t'has pogut basar per fer la novel·la, veiem que hi ha una diferència abismal. Per ells la mort no s'emmascara, no es tem, i en canvi nosaltres ens queda per aprendre molt, perquè la societat emmascara la mort. No? Quan una persona té una malaltia terminal, doncs fem com si no ho vulguem fer veure, i en canvi ells ho tenen com una cosa bastant donada, no? Aquesta connexió entre la vida i la mort, que com una continuïtat, no? Sí, sí. I està molt ben plasmat en el llibre també. A mí es uno de los puntos que más me ha gustado, porque considero que la muerte es algo al cual no estamos acostumbrados a tratarlo con naturalidad, que ellos tratan a la muerte y a los muertos como deberíamos de tratarlos todos, porque realmente no sabemos si siguen aquí o no. Això precisament enllaça amb temes, com estàvem dient, que tractes tant aquest assaig com també la novel·la dels Seis Dedos, oi, Isabel? És un tema que sempre ha estat tabú i en el llibre de Cuando nos vamos a donde vamos he volgut posar un amor planera, un amor real, un amor que tots hem de passar per ella. És la veritat de l'home, l'amor. Per què creus que encara és tan accentuat aquesta por, aquest tabú? Perquè és incòmode. A ningú li agrada el patiment. Estem en una societat que tots som guapos, que tots som joves, que tot ha de ser divertit i el sofriment no ens eduquen pel sofriment. És una realitat. Totalment d'acord. I a més també a la novel·la Seis Dedos també introdueixes, ens parles de descobrir l'essència espiritual de tots nosaltres. És a dir, parles de la reencarnació, del karma, d'aquest més enllà que es plantegen els protagonistes. Sí, m'han fascinat moltíssimes coses i aquesta en particular m'ha fascinat molt, fins i tot fins en el punt que es dona molta importància a aquesta connexió. Hi ha un concepte que apareix molt, el concepte d'ànimes bessones. De fet, quan llegiu la novel·la ja veureu que el Víctor i la Selma s'acaben ells mateixos confessant que realment han estat ànimes bessones, que s'han trobat, que l'univers els ha regalat tornar-se a trobar en aquesta vida, perquè ja venien d'haver compartit vides passades i s'han tornat a trobar en aquesta, no? I aleshores aquí en el llibre realment hi dones a entendre molt bé tot aquest missatge de que tots tenim aquesta essència espiritual i que tots l'hem d'enfortir. I suposo que evidentment en aquest llibre has volgut copsar la importància, no?, de que tots trobem aquesta essència espiritual i que tots ens hi puguem endinsar i la puguem descobrir.
que ells, quan estan a la illa, es descobreixen a si mateixos, descobreixen que hi ha alguna més i que aquesta vegada el retrobament d'ells ha estat per tancar un cercle que potser en altres vides havien començat i no l'havien pogut acabar. Com podeu veure, el llibre de 6 dedos, que recordem que publica Círculo Rojo i que arriba de la segona edició i que a més s'està preparant la traducció al català, oi? Ens has comentat, Isabel. Sí. És un llibre molt complex, tracta molts temes i un dels que a mi m'ha impactat o que destaco és que a través de la novel·la incorpores de forma molt natural el tema de la ceguesa, perquè la Selma es dedica a ajudar a viure amb normalitat a les persones invidents i d'altra banda, com ja has explicat, Isabel, l'Albo ha d'aprendre a sobreviure sol a la selva tot i els seus problemes de visió. Com va ser el procés de documentació per crear aquests personatges, per introduir el tema de la invidència? Aquest llibre el vaig escriure en el confinament. El tenia començat, però ens va agafar el confinament a República Dominicana i va ser una inspiració brutal que agraeixo. M'agrada sempre plasmar l'agraïment cap a l'univers, l'agraïment cap a la creació. Amb uns personatges que tenia imaginats, la manera que he pogut desenvolupar i tot això que m'esteu explicant que vosaltres us ha agradat del llibre, per mi ha sigut una inspiració que m'han donat mentre passejava per la platja en el meu confinament. Perquè a vegades quan escrius et quedes buit, te quedes en blanc o encallat i sortia a caminar sol amb el mar i el cel, tornava plena d'inspiració i em posava a escriure i després ho llegia i és com si algú m'ho hagués dictat. O sigui que tinc que agrair que a mi el confinament m'ha ajudat a trobar-me jo també, perquè clar, totes aquestes coses que expliques moltes vegades és el que t'està passant. Escrius per escriure't, no? I per entendre't. No ho sé, la veritat, és bonic poder expressar tot el que sents i el que t'agrada deixar, encara que sigui pels meus fills i nets. Doncs precisament lligant amb això i entrant ja a la recta final de l'entrevista, a la dedicatòria de 6 dedos m'ha semblat molt emotiva perquè li dediques al llibre als teus 3 nets. La llegeixo, diu: dedicado con todo mi amor a mis nietos, Arnau, Óscar y Calín, deseando con ilusión que el día que lo lean descubran entre las palabras del texto los mensajes que he querido transmitir. Que sí, que és bonica que... Doncs, Isabel, quines 3 paraules creus que descriurien millor la novel·la i els missatges que has volgut transmetre a les futures generacions? Amor incondicional, agraïment a la creació, que dintre la creació és tot el que és la natura, i la búsqueda del jo intern. Creus que aquesta búsqueda la podem fer tots? I tant. Si ens ho proposem? És que no cal proposar-s'ho, només tenim que parar una mica, tancar la tele, estar amb els ulls clucs i deixar-se anar, que això també, el deixar fluir, també parlo en el llibre, és molt bo quan tu tens un problema i no vols anar contra aquest problema, sinó deixar fluir. I sempre tot s'arregla amb bé teu. O sigui, si tu tens un problema i vols anar contra això, estàs lluitant d'algú que potser se t'ha enviat aquest problema perquè tu milloris o perquè tu n'aprenguis. Si tu lluites contra aquest problema ja no t'està ajudant. Doncs ja ho sabeu, si voleu saber més sobre el viatge vital transformador que experimenten els protagonistes, doncs podeu llegir 6 dedos, que acaba d'arribar a la segona edició a Círculo Rojo. I, Xavi, com acabarem l'entrevista? Ho farem d'una manera molt especial, oi? Sí, acabarem amb un tema de Freddie Mercury, que a més és un tema... Clar, no vull fer un gaire spoiler, però és un tema que és molt important a la novel·la perquè farà que la Selma canviï d'una situació una mica complicada. Anava a dir si ho podem dir o... Sí, a mi em fa il·lusió que aquesta música que és Living on My Own. Sí, exacte, Living on My Own, correcte. Que és la música que amb tot l'amor el Víctor li porta a la Selma quan està en coma, a cau d'orella, a veure si aquest estímul la fa despertar. I és una de les coses que li fan moure els ulls. És que és bonic. Sí, perquè a més amb aquesta cançó és com si es despertés, podríem dir,
de cop, no?, una mica, i a partir d'aquí dona un gir a la novel·la que tot canvia, no?, amb la relació d'ells, i sí, doncs una molt bona tria, sí senyor. Sí. Doncs, Isabel, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat al Club dels Experts, per haver compartit aquesta mitja horeta i haver-nos descobert com va ser tota l'experiència d'escriure 6 dedos, recordem, publicat a Círculo Rojo ja per la segona edició, que siguin moltes més. Moltíssimes gràcies. I gràcies, Carla, i gràcies, Xavi. Fins a la propera. Fins a la propera, moltes gràcies. Us deixem amb Living on My Own.